Molt bé. Perfecte, doncs ens acompanya Yu Escapa, que farà aquesta primera intervenció. En Yu és professor d'història i si el que deia la meva mare és cert, que sempre ens deia que pedra que roda no fa molsa, en Yu no ha fet molsa, perquè va treballar al Marroc, a Algèria, a Espanya i a Mèxic. I va acabar la seva carrera professional a Perpinyà, a l'Institut Jean Moulin, i també va ser responsable de serveis educatius del mateix Ajuntament de la ciutat. Sí? Perfecte. És ben conegut pels oients de Ràdio Arrels, on hi fa una col·laboració, em sembla, setmanal, i també dona suport a entitats, associacions culturals i participa en grups de treball històric, especialment centrat en l'edat mitjana, que és el seu camp de treball preferit. Actualment, en Yu és responsable dels afers culturals de l'Ajuntament, no se'm sent, de l'Ajuntament de Pesillà de la Ribera, d'on també va estar regidor de Cultura. Ell ens parlarà de l'exili dels capellans de Pesillà de la Ribera a la Revolució Francesa. Tot teu, Yu. 15 minuts. Bon dia a tothom. Tothom me sentiu així? Sí? Donc, és un exili molt poc conegut, perquè jo parlaré dels capellans de Pesillà, perquè això va donar també unes conseqüències una mica estranys, però quasi tots els capellans de Catalunya Nord van pas firmar la convenció amb la revolució, i perquè van passar de l'altra banda amb els capellans que eren capellans que coneixien de l'Empordà. I doncs veurem l'exemple dels capellans de Pesillà. Això va passar, és per això que m'ho he posat aquest eix cronològic, això va passar al moment de la terror, si voleu. Hi ha moltes fases de la Revolució Francesa. Al principi hi havia encara una monarquia constitucional, després hi va haver la república, i al mig de la república hi va haver la cosa de la terror, és aquest moment que van matar molta gent, que van matar el rei, i després de matar el rei, si voleu, va ser molt més complicat per tots aquests capellans que no havien acceptat de firmar una convenció amb la revolució. Podes continuar? O si no ho farem sense, però és... Bon, continuo i per pas perdre massa temps, així. Donc, al principi és que molts capellans a França ho van fer. Això és precisament la convenció que tenien de firmar, i que deien que era pas l'Església que donava els capellans, que nomenejava els capellans, però l'Estat, i calia firmar això. Donc, això se'n diu la Constitució Civil del Clericat. Passes. Podes passar fins al mapa aquí. Mira, el que veiem, si veiem, per exemple, aquesta color clara, si voleu, que teniu aquí, és el lloc a França on la gent, els capellans, van pas voler firmar aquestes convencions. Això fa que hi hauria dos llocs, finalment, per raons completament diferents. El primer és la Bretanya i la Vendée, i sabeu que van ser els que van estar els més hostils a la revolució. Hi va haver una guerra, la guerra dels vendents, dels xuans, si voleu. Però aquí, dins del departament dels Pirineus Orientals, quasi tots els capellans van firmar pas per la mateixa raó, únicament perquè podien escapar dins l'Empordà, sense arriscar qualsevol cosa. Els únics que van firmar van ser la gent de Fenolledes. La Fenolleda, que ja eren francesos, feia molt de temps. Sabeu que dins del departament dels Pirineus Orientals hi ha una part que era ja francesa
de molt de temps, és el Fenollet, que són occitans, si voleu, parlen encara occitans, ells. I és la part nord, i tota la part de Catalunya nord, si voleu, els capellans quasi tots van passar a l'Empordà. Bon, continuo. Si el document serà molt millor. Al principi, els que havien pas firmat, els deixaven tranquils. Però al moment de la terror, amb el Robespierre, els van obligar a firmar o a partir, o a sortir del territori. I doncs els capellans de Pesià, com quasi tots de Catalunya Nord, van decidir de sortir al territori. I el que se va passar és que els béns que tenia, per exemple a Pesià, hi havia dos capellans. Hi havia un que tenia una casa i un hort. Això el van vendre com ben nacional, si voleu, li van agafar la casa, li van agafar l'hort i ho van vendre com un bé nacional. Això se va fer per tot arreu a França. Tots els emigrats que van sortir, que podien ser royalistes o podien ser contra la revolució, els que van passar de l'estat espanyol, dins el que és l'Alemanya el dia d'avui o fins a Anglaterra, els hi van prendre tots els béns i els ho van vendre com bien nacional, bé nacional. Se va fer la mateixa cosa, per exemple, per tot el que tenien els benedictins aquí, de Sant Miquel de Cuixà, Sant Martí del Canigó, tot això. Els hi van vendre les terres, Donc, els capellans de Pesià, que eren pobres, era un poble molt pobre Pesià en aquest moment, que el capellà tenia una petita casa i un hort, ho van vendre com un bé nacional, si voleu. Aquí, en aquest moment, precisament en aquest moment, hi va haver les monarquies a fora de França, que eren únicament monarquies, que se van lligar per mirar de capgirar la Revolució Francesa. I ben entès, l'exèrcit espanyol va entrar a França. Va entrar per aquí, per Prats de Molló, pel Bolú, per tot això. I al principi, la gent d'aquí van pas lluitar contra l'exèrcit espanyol i van ser obligats de fer venir gent del centre de França. És la història d'Alons enfants de la patria. Van inventar la conscripció, la Revolució Francesa. En lloc de ser un exèrcit professional de nobles, va ser un exèrcit popular. I aquest exèrcit popular va fer que finalment van réixer a posar tots aquests exèrcits monarquistes de fora. Això és molt ben conegut aquí, se diu la guerra de Rosselló. Hi va haver moltes batalles, al Bolú n'hi va haver dues, una van perdre els republicans francesos, l'altra va perdre l'exèrcit espanyol, si voleu, i en aquest moment els capellans d'aquí i els capellans de Pesià van passar dins l'Empordà. I aquí teniu, si voleu, un permís de passatge dels capellans de Pesià pel general que comandava l'exèrcit espanyol, Ricardos, que va morir de malaltia durant aquesta guerra. Finalment, era ell, Ricardos, molt conegut de la història. Era un dels més importants a l'exèrcit castellà en aquest moment. Podes passar. Va ser el que el va reemplaçar, si voleu, era el comte de la Unió, Fermín de Carvajal, que va morir a Pont de Molins dins la guerra contra els republicans francesos, que van réixer a entrar a Catalunya quasi fins a Barcelona, també amb molts morts de generals francesos, Dugommier i Dagobert. En aquest moment, els capellans de Pesià, amb el permís de l'exèrcit espanyol, van poder entrar, si voleu, dins l'Empordà i anar dins d'un poble de l'Empordà. A un moment donat van anar a Barcelona perquè hi havia l'exèrcit francès dins l'Empordà. Això era comte de la Unió, Carvajal, que havia nascut a Lima. Per tornar també van tenir un permís
del general de l'exèrcit espanyol. I s'havien anat, al capellà de Pesillà, s'havien anat amb la seva germana i el seu germà, perquè segurament que tenien por que els castiguessin, si voleu, perquè el seu germà havia emigrat, havia passat dins l'estat espanyol. Això ho podíem veure, continueu, són els permisos aquí. I això és, no sé pas si ho veieu ben bé, és la venda de tots els béns que tenia aquest capellà, molt poca cosa. I també hi ha un inventari del que tenia de la seva casa i tot això va ser venut com un bé nacional. Però el que se va passar, i crec que se va passar dins tots els pobles, se van posar d'acord la gent del poble per que un senyor ho compressi per, en cas que tornarien, li tornar tot això. I és el que se va passar a Pesillà. I això què significa? Significa clarament que en aquest moment la gent, alguns parlaven francès, quasi tots parlaven català i no entenien el francès. Hi havia un esperit comunitari més ben girat cap a la defensa del poble i la defensa d'encara del que quedava del lligam amb Catalunya, que més aviat que s'ha arrelat a l'estat francès i a l'estat francès revolucionari. Eren pas capellans que eren monarquistes a Pesillà, però eren capellans que eren catalans i que volien pas firmar una convenció amb l'estat francès. I això me sembla que ha estat per tot arreu dins del departament de les Pirineus Orientals. I la diferència del Fenolleda ho van firmar ells, la convenció, ho prova això d'una manera o d'una altra. Continuem aquí. La venda. Hi ha molts arxius, jo en són tret qualcos, però hi ha un paquet d'arxiu a Perpinyà, l'arxiu de Perpinyà, i l'arxiu també dins les esglésies, l'arxiu diocesà. Hi ha moltes coses que expliquen això. Donc, aquí veieu quan tornarà, quant de temps durarà això? Molt de temps. Van sortir en 1793, al moment de la terror. Vos recordi que van matar el rei el mes de febrer de 1793. Donc, hi ha la terror i això continuarà 7 anys. 7 anys on quasi sempre hi haurà guerres contra l'Anglaterra, contra els estats alemanys, contra els estats italians, que miraven de capgirar la Revolució Francesa. Els primers que sortiran de la coalició contra la República és l'estat espanyol. Amb l'època del Godoy fan una pau separada, si voleu, se diu la pau de Bala, a Bala, Suïssa. Ja els suïsses tenien un paper de ser neutrals. Per què? Perquè l'estat espanyol començava a tenir problemes amb les colònies i començava a tenir moltes dificultats i van ser els primers que van refusar de continuar la coalició contra la República Francesa. Aquesta guerra va tenir una conseqüència molt greu, molt important, perquè d'aquesta guerra van néixer tots els generals que seran els mariscals de Napoleó. És per què hi va haver la guerra contra Anglaterra, contra els estats alemanys, contra l'Espanya, que van sortir del poble, si voleu, gent que seran els generals i els mariscals de Napoleó. I en va sortir un, el més famós, era en Bonaparte, i el 10 de novembre de 1800 fa un cop d'estat contra la revolució. Napoleó és un general, la revolució necessitava l'exèrcit, se cal malfiar quan necessites l'exèrcit. Dins d'un marc poc democràtic, i com la revolució necessitava l'exèrcit, a un moment donat, l'exèrcit ha dit posem un al davant i aquest al davant farà un cop d'estat. El 18 Brumaire, que és el 19 i el 20 de novembre de 1800. I a partir d'aquí, Napoleó pren una decisió en dir tot això s'acaba, tots els que han emigrats poden tornar. I és així, el 1800, que amb un permís
de l'exèrcit castellà, l'exèrcit espanyol, els capellans de Pesià, com els altres, van poder tornar a casa seva, a Pesià, si voleu. I encara, més que això, va dir l'Estat vos pagarà. És pas posar el papa o els bisbes que vos posaran en lloc, serà l'Estat. Serà els prefectes que vos posaran en lloc. Això fa que a partir d'aquí va canviar més tard a la restauració. A partir d'aquí, durant tot el temps de Napoleó, eren els prefectes, l'estat francès, que donava el permís als capellans de dir la messa, d'organitzar el que volien dins dels pobles. Això fa que quan tornen, són els prefectes general, és el que diu això és una altra cosa, en parlarem un poc més tard. Els prefectes i els generals que vivien aquí són ells que posen tornar els capellans als seus llocs, els mateixos. S'havien quedat 7 anys fora. És pas un exili d'un parell de mesos, és un exili de 7 anys. On van anar els capellans de Pesià? Van anar a Tortellà. Tortellà, si pas si coneixeu, és al costat de Besalú, és un poble molt bonic, un petit poble. Un capellà, per què a Tortellà? Me sembla que de quan en quan podien anar cap a Sant Llorenç de Cerdans, passant per Tortellà, Sant Aniol, i tenien contactes amb la gent del poble. I els hi deien, podeu batejar si voleu vosaltres, sense capellans, i nosaltres quan tornarem, si tornem, justificarem tots aquests batejos i casament. És el que va passar. És el que va passar. Van tornar tothom, els de Pesià com els altres, al cap de 7 anys. Però a Pesià va passar una cosa molt estranya. Perquè quan havien sortit, els capellans de Pesià, hi havia hòsties dins del sagrari. I el capellà va dir al cal salvar aquestes hòsties. I una família, amb el batlle, que era revolucionari però que ajudava més la comunitat que la seva ideologia, si voleu, van anar a buscar aquestes hòsties, els van posar dins d'un sucrer i dins d'un sac de farina durant 7 anys. I quan va tornar el capellà, quan van anar a buscar el sucrer havia agafat un tu dorat. I van dir, és un miracle. El miracle de les santes hòsties. Si voleu. Mai l'Església va considerar que era un veritable miracle. Però l'Església va aprofitar d'això a la fi del segle XIX, a un moment on l'Església, institució, l'Església del Vaticà, va tenir una intenció, això és molt conegut en la història, de recuperar amb la burgesia que havia sortit de la revolució industrial a Catalunya com dins d'altres llocs, va intentar de recuperar el lloc que tenia de direcció de la societat. I se van fer a per tot arreu, en aquest moment, al final del segle XIX, grans esglésies, temples expiatoris. Montmartre, quan arribeu a París, si deixeu la Torre Eiffel, veieu aquesta església enorme que xafa la vila. Veieu? Notre-Dame de la Garda, a Marsella, Notre-Dame de Fourvière, i jo diria la Sagrada Família. Gaudí diu és un temple expiatori. Això hi havia, darrere de tot això, diners de la burgesia que havia sortit de la revolució industrial i que ajudaven l'Església a intentar de recuperar un lloc essencial dins l'organització de la societat. I això va fer que a França hi va haver com un conflicte violent que se va acabar en 1905 amb la separació de l'Església i de l'Estat. I en d'altres llocs de l'estat espanyol va pas passar així. Es pot considerar que la guerra civil també usava tard d'això. Amb el clericat involucrat amb en Franco. No tots, però molts. Veieu? I a Pesià van buscar a França, no sé, ni a l'estat espanyol és possible, però a França van buscar llocs per França on hi havia hagut un signe de Déu contrari a la revolució.
L'església francesa al final del segle XIX és una església legitimista. Volen tornar a posar el rei. Se pot veure un paral·lelisme Franco i Juan Carlos contra la república. Sí, s'ho han acabat. I aquí el que se va passar va venir a Pesià al moment on van fer l'església gran, perquè van fer una església gran a Pesià, l'església de les Santes Hòsties. Van venir Jacint Verdaguer i Alcover, el bisbe de Mallorca, i Jacint Verdaguer. I Jacint Verdaguer va escriure un llarg poema al sol de Pesià. Veieu aquí. Donc, per acabar, això va durar un temps. Ara encara continua, però amb molt poca gent, però durant temps, fins a la Primera Guerra Mundial, hi va haver com una peregrinació de gent que venia a l'església de les Santes Hostes de Pesià. Gràcies per m'haver escoltat. Per passar... Si teniu una pregunta... Està bé.